En aquest ben dit parlarem del mot que, escrit amb accent, i de quin, quina, quins, quines, que utilitzem en les preguntes i exclamacions. Podem resumir l'ús de què dient que en frases interrogatives o exclamatives és substituïble per quina cosa. Així, què vols es pot canviar per quina cosa vols. I això és igual en les frases interrogatives indirectes, que són aquelles que no són formalment una pregunta, però que la pressuposen. Ni ella mateixa sabia què volia. Frase que pressuposa la pregunta què volia, ni ella mateixa ho sabia, i que és substituïble per quina cosa. Ni ella mateixa sabia quina cosa volia. Si no podem substituir què per quina cosa, aquest què no serà correcte, sinó un calc del castellà, llengua que utilitza què com a adjectiu interrogatiu i exclamatiu. ¿Qué chaquetas más elegantes? ¿Qué camisa te gusta más? No sé qué pañuelo escoger. En la nostra llengua, quan preguntem o exclamem sobre un substantiu determinat, acompanyem aquest substantiu amb quin, quina, quins, quines. Quines jaquetes més elegants? Quina camisa t'agrada més? No sé quin mocador triar. Observem que quin, quina, quins, quines no sempre han d'acompanyar un substantiu. Si pressuposem aquest substantiu, perquè ja l'hem anomenat o perquè el context ho indica, poden anar sols. Tinc dubtes de quina corbata posar-me. Quina em recomanes? En les exclamacions i acompanyant un adjectiu o adverbi, sí que és correcte l'ús de què, i en aquest cas no va accentuat. Que boniques que són les arracades! Que curt se m'ha fet el matí! Que tard és ja! En aquests casos, aquest què sense accent en exclamacions pot substituir-se per com de més adjectiu o adverbi. Com de boniques són les arracades! Com de curt se m'ha fet el matí! Com de tard és ja! Ben dit, en frases interrogatives o exclamatives, què, escrit amb accent, només és correcte quan significa quina cosa. Amb un substantiu, explícit o implícit, s'utilitza quin, quina, quins, quines. Quina regla més fàcil? Quins dubtes tens encara? Vols dir-me quins són?